Bona tarda, animals! Avui som dilluns, dia 24 de desembre de 2018 i com cada dilluns torna la secció L'Objectiu. Pels que no ho sapigueu, aquesta és una secció on ens marquem un objectiu que hem d'assolir. No ens marquem el temps, però evidentment no s'allargarà... no sé, ara no em facis quedar malament, no? Però no ho sé. No s'allargarà més de 4 mesos, va. Aquesta potser és una mica més difícil. 4 mesos en el que lluitem per quelcom i treballem perquè això sigui possible. I en aquest cas, el primer objectiu que ens hem fixat és aconseguir que a Twitch es pugui especificar que el contingut que es crea és en català i també que la gent que cerca contingut pugui especificar que cerca exclusivament contingut que està fet en català. Per això, ja fa una setmana, vam obrir una petició a Twitch, a la seva plataforma oficial, i bé, els que ja vau veure la primera edició de l'Objectiu sabreu que en aquells moments rondàvem els 140 vots, que ja són molts, però atenció, perquè ara mateix, dilluns 24 de desembre de 2018 a les 5 de la tarda, que és quan estic gravant això, tenim ja 316 vots, és a dir, que la cosa va molt i molt bé. Què vam fer la setmana passada per aconseguir més vots? Doncs bàsicament vam vam repiular, vam citar molta gent que ens va ajudar repiulant la mateixa piulada, vam fer córrer la petició per les nostres xarxes socials, jo concretament a Telegram, i a partir d'aquí doncs, els vots han anat caient. Dit això, també m'agradaria explicar-vos que avui ha començat una de les accions que pretenc fer aquesta setmana. Aquesta setmana el que pretenc és dirigir-me als mitjans de comunicació digitals perquè ens publiquin una notícia o un escrit parlant sobre aquesta petició per així aconseguir que aquesta tingui més visibilitat i vagi acumulant més vots. I els primers, com no podien ser altres que s'han estrenat, ha estat la comunitat de Gaming.cat que està participant molt activament perquè aquesta petició arribi a bon port. Així que si aneu a Gaming.cat trobareu una explicació més extensa però al mateix temps concisa del que estem fent. Dit això, ara doncs toca dir què farem per continuar. Doncs ja us he dit que he estat preparant unes notes de premsa i mitjançant la pàgina web de l'OJD, que és una empresa que audita les visites de les pàgines web, doncs m'he fet un rànquing dels mitjans digitals catalans més importants per dirigir aquesta nota de premsa cap a ells i intentar aconseguir que publiquin o bé una entrevista o bé un article parlant d'aquesta iniciativa i espero que realment tingui molt bona acceptació perquè què més que un mitjà català promogui que altres continguts que generen a la xarxa estiguin també en aquest mateix idioma. Ja us puc avançar que ja he fet una primera entrevista, però ja veureu, no sé encara quan es publica, però suposo que en breu ja veurem, m'ho guardo com a sorpresa de veure doncs a on ho tindrem. Per als que no sapigueu on trobar aquesta petició, aquí sota, a la descripció del vídeo, us deixaré un enllaç a la notícia publicada a Gaming.cat, que la podeu compartir amb tots els vostres contactes i a totes les xarxes socials, la petició en concret, l'enllaç a la petició en concret a Twitch, que heu de fer el mateix del que us deia amb Gaming.cat, i si us interessa el tema i voleu continuar donant-li suport, doncs el que haureu de fer és anar compartint aquests vídeos que vaig publicant perquè això arribi a com més gent millor. I dit això, no m'enrotllo més, que l'objectiu ha d'anar al gra. Som 24 de desembre de 2018, per tant, què passa? Doncs que demà és Nadal, així que tot i que no sóc molt de felicitacions, aquest dia no puc fallar i desitjar-vos a tots que passeu un molt bon Nadal amb qui més estimeu. Vinga, bon Nadal!